Aquí tenim desreial de cultura preventiva, un nivell 3. Mesures de prevenció i protecció que trobam. Saps com t'has de protegir la teva feina? Coneixes diferents classes d'equips? Quins són els principis d'actuació? Un treball ben fet és reflex d'un treball segur. Real decrets, normativa bàsica de senyalització. Recordeu, és una tècnica de seguretat complementària. Situació d'emergència, el foc, un dels principals motius desencadenant. Què podem fer? Equip, formació, organització, actuacions, delegats de prevenció, que en sé jo de tot això. Implantar mesures, com aplicar les tècniques de primers auxilis, què fer? Ens toca a tots. Trasllat de socorristes, pas, posició lateral, comptant, capacitació i formació, un tema molt important. Evitar o reduir a la mesura possible els accidents, tenint en compte objectiu meta, 0 accidents. Moltes gràcies, bona tasca i salut a tots.